Els veïns de Verdum demanen a l'Ajuntament un servei de bus que tingui un recorregut dins el barri. L'11 i el 32 són els únics autobusos que arriben a Verdum, però només en donen servei una petita part. És per això que els veïns reclamen un bus de barri o l'ampliació de la línia 132 fins a Verdum. Els veïns de Verdum només tenen dos autobusos al territori, l'11 i el 32, i aquestes dues línies només passen per un tram petit del barri. La resta de veïns se senten aïllats, ja que han de baixar la via Júlia per connectar-se amb la xarxa de transport públic. Directamente no podemos ir a Horta, por ejemplo, que está al ladito. No podemos ir a Horta, no tenemos. No podemos ir directamente y fácilmente a Cañellas, que está aquí al lado. Y a Roquetas sí, tenemos el 11 y el 32. Pero no, está aislado, aunque sí tenemos que bajar a la vía Júlia para poder movernos con el metro. Yo pido, hace ya más de 10 años, estoy luchando por conseguir un bus de barri para Verdún, que és l'únic barri de Barcelona que no té bus de barri. A finals d'any, l'Associació de Veïns de Verdum va presentar una proposta a TMB per modificar el recorregut de la línia 132. El nou recorregut connectaria directament el barri amb serveis bàsics, com el Cap Riu de Janeiro o el Mercat de Montserrat. A nosaltres ens semblava que el 132 podia ser un bon element perquè arribés a Verdum, que no té un autobús de barri. Doncs nosaltres des d'aquí, que tenim a Rio de Janeiro el nostre cap, doncs hi ha molta gent gran, mira, ja em veieu a mi també, doncs que tenim que anar caminant, no tenim cap mitjà de transport. No solament anar al cap a visitar-se, sinó una miqueta doncs, passejar per baix. Tenim l'Aeron City, tenim el Corte Inglés, el que és el barri de Verdum està totalment aïllat. El que volem és un autobús, que sigui el 32 o que sigui, que entri dins del barri de Verdum. No solament que es dediqui a passar per carrer Almansa a tota velocitat i s'ha acabat. L'Associació de Veïns de Verdum també ha fet arribar les dues propostes a l'Ajuntament, ja que volen que aquestes demandes s'incloguin dins el nou pla d'actuació del districte.